espino. No, esperi. La Montse Agell, eficient guia dels pelegrins. Girona. Per la muntanya havien de passar. Bé, s'han fet així, s'han fet. Hem d'anar deixats fer. La peregrinació, home, té un sentit, jo crec que molt clarament i molt marcadament espiritual en el millor sentit de la paraula. No? És a dir, per què ve tot aquest sentit a Lourdes? La gent ve a Lourdes perquè se sent estimat per la Mare de Déu. I volen estimar la Mare de Déu, i volen expressar-li que l'estimen i que hi confien. Es diu, es va a Lourdes a demanar un miracle. Ningú va amb l'egoisme de que tenia un miracle per ell, no? Si no, si el Senyor el concedeix, doncs benvingut sigui, no? Però venen perquè se senten estimats de la Mare de Déu i perquè volen estimar, manifestar-li a la Mare de Déu també la seva estimació. Clar que tenim molts santuaris allà a Girona. No us demanaré passar perquè n'hi ha tants que seria una mica massa llarg. Tenim gairebé cada contrada, tenim ermites, en tenim moltíssimes. I la majoria d'elles dedicades a la Mare de Déu. Esclar, hi ha santuaris, com el de Montserrat, per tot Catalunya, i com aquest de Lourdes, que d'alguna manera és universal i internacional, doncs que hi venim, i ens hi sentim agermanats amb gent de tants altres cantons, que sents parlar gairebé totes les llengües, anant pels carrers d'aquí Lourdes, no? I vivim una mica això, aquesta maternitat universal de la Mare de Déu, que Jesús es va voler concedir, i expressem en la nostra llengua, enmig de tantes altres llengües, també la nostra estimació a la Mare de Déu. Això és el sentit per mi de les peregrinacions a Lourdes i em sembla que és també ben clarament la nostra peregrinació de Girona.